servir els llums els hauràs de pagar. La terra és la nostra única llar, la nostra llar. Cuidem-la cada energia, no n'hem de malgastar. Energètics, siguem solidaris, l'estalvi d'energia sabem que és necessari. Energètics, mirem d'esforçar-nos, que el nostre medi ambient no podem contaminar-lo. Energètics. La família Mans Netes. Bona nit, senyores i senyors. Avui obrim el nostre informatiu amb una notícia molt important. I a continuació, vegin les imatges que els nostres reporters han captat de l'actriu Thelma Ditaki a les platges de Manibú. Ostres, pare, deixa-ho una estona, això. Sí, jo també vull veure la Thelma Ditaki. I a la platja, precisament. Però que no ens hauríem de mirar les notícies per saber el que passa al món. La Pili ha dit que hi havia una notícia molt important. Va, home, va, segur que és alguna d'aquelles històries alarmistes sobre el medi ambient que tant preocupen els manetes. Quan sigui gran em casaré amb ella. Ni parlar-ne, m'hi casaré jo amb ella. Mirin, amics, com inesperadament la Thelma Ditaki, pensant que ningú se la mira, decideix anar més lleugera de roba per poder prendre el sol amb més comoditat. No! Però què ha passat? Digueu-m'ho! Avui no ens mirarem les notícies? Que potser us estimeu més contemplar la Ditaki que escoltar la mare? Doncs jo, la veritat, la mare ja la veig a casa i... No, esclar que no. Escoltem les notícies, nois. Recordin, doncs, que aquesta matinada haurem d'avançar una hora als rellotges. Amb això guanyarem una hora de llum natural durant el dia i també estalviarem energia. Oh, i tant, Pili. De fet, jo ja em programo l'increïble rellotge d'Itotus. És preciós, no et trobes? Oh, no sabia que el canvi d'horari ajudava a estalviar energia. Sí que hi ajuda. Avançar una hora aprofitant que comença la primavera significa guanyar més temps de llum natural i, per tant, que la gent passi més temps fora de casa. I això vol dir que entre tots gastem menys electricitat, oi que és això? Exacte! A més, es fa fosc més tard i, per tant, consumim menys energia en llum. Genial! Però si cada any avancem una hora, al final, d'aquí a 24 anys, haurà passat un dia sencer. No, això no passarà, perquè a l'octubre, quan comença la tardor, endarrerim el rellotge una hora per restablir l'equilibri i així també tornem a reduir el consum energètic. Genial! I ara, nois, cap al llit, que ja és hora de dormir. Però si només són les 8. Sí, però aquesta nit dormireu una hora menys, excepte si us n'aneu al llit ara mateix. Ai, això d'avançar l'hora ja no ho trobo una idea tan genial. I ara continuem contemplant la Thelma Ditaki a la platja. Un altre dels personatges famosos que hem sorprès aquests dies a la platja de Manibú és el famós multimilionari Manel Dit Brut. Mirin com marca bíceps a la platja al costat de la seva inseparable mascota, el Ditades. Crec que ja n'hi ha prou de televisió per avui. Billy, noi, jo me'n vaig per aquí. Vull passar per la botiga d'en Joan per comprar unes coses que necessito per al laboratori. D'acord, rei. Fins al vespre, doncs, mama. Adéu, papa! Adéu, pare! Però, com pot ser? Són les 10 tocades? No sé pas què li deu haver passat. En fi, l'esperaré. Quina cosa més rara. Són gairebé les 11 i no veig el Joan enlloc. Manu, m'estranya veure't aquí tant d'hora. Que passa alguna cosa? Tant d'hora? Però si ja fa una hora que hauries d'haver obert la botiga.
T'equivoques, amic meu. Encara falten 5 minuts per les 10. Has de saber que en Joan Malbarata no ha arribat mai tard a la botiga en 15 anys. Però que no ho saps, que aquesta nit s'ha canviat l'hora? Ja són gairebé les 11. Si fa una hora que espero que obris. Doncs no en tenia ni idea. Ho van anunciar ahir per la tele, a les notícies. Ah, doncs perdona, m'ho vaig perdre. Em vaig entretenir mirant un documental sobre animals. Molt interessant. I també han d'en parlar els diaris. Jo no en llegeixo de diaris, Manu, excepte la secció d'esports, esclar. I també ho van dir a la ràdio. Sembla mentida que siguis tan poc informat, Joan. La culpa és de l'alcalde, que es passa el dia canviant-ho tot. Ja comença a ser hora de deixar les hores en pau, no trobes? Em pots dir a què treu cap tota aquesta bestiesa del canvi horari? Doncs serveix per estalviar energia, Joan, que no ho sabies. Una altra vegada, això. N'estic tip de totes aquestes bestieses de l'estalvi energètic. Per culpa de l'estalvi energètic jo acabo de perdre diners. En fi, Manu, en què et puc servir? Em sembla que m'han passat les ganes de comprar la teva botiga, Joan. Si de cas ja tornaré un altre dia. Adéu. Caram, Déu-n'hi-do, quin mal humor. Ja són les 11 tocades. Sembla mentida. I a aquesta hora, a mi qui me la torna, eh? Va. Joan, com t'ha anat el dia? Fatal. He perdut una pila de calés per culpa d'aquest canvi d'horari absurd i ningú no s'ha molestat a avisar-me'n. Rei, els nens et volen dir una cosa. La cama de la faig anar jo! Ni parlar-ne, això em toca a mi. Nens! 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 Oi, que voleu dir una cosa al pare? Ah, sí! La professora ens ha demanat que et seguíssim la pista. Això, t'hem de vigilar nit i dia i informar-la de tots els teus actes. Què? Mira, Rei, a l'escola els han demanat que observin els pares per saber com estalvien energia en la vida quotidiana. Què? Sí, han de fer un reportatge amb la càmera de vídeo explicant què és el que fa la seva família per contribuir a combatre el canvi climàtic i... Acció! Què? Pare, diràs alguna cosa més a part de què? Ara que ho penso, repetir les coses és una despesa energètica innecessària. Ho has gravat? Ho tinc tot aquí dins. La família més sensibilitzada amb l'estalvi d'energia guanyarà el Premi Família Mans Netes que concedeix l'escola i el lliurarà l'alcalde dit i fet en persona. No ho trobes genial? Família Mans Netes? Joan, m'encantaria guanyar aquest premi. Seríem l'enveja de tots els veïns, però per això haurem de canviar alguna coseta, perquè s'ha de reconèixer, els manetes ens porten avantatge. Això, s'han de canviar una pila de coses i el millor és començar ben aviat. Sí, repeteix amb nosaltres, pare. Em dic Joan Malbarata i sóc un malgastador energètic. Jo deixaré constància de la teva confessió. Si reconeixes els teus problemes ja és un gran pas per començar a canviar. Prou! Cap al llit immediatament! Ostres, tu, quina energia! I que desaprofitada. Però, Rei, els nens no en tenen cap culpa que a l'escola. I tu també! Cap al llit! Com? Però què t'has cregut? Al llit te n'hi vas tu i sense sopar. Què vols, que a l'escola es burlin dels nens perquè els seus pares malgasten energia? Això s'ha d'acabar! Així està molt millor. Però, Marta, la tele no em deixi sense tele, que avui hi ha partit de futbol. T'he dit que al llit. Demà al matí ja en parlarem, tu i jo. Ja t'hi pots pujar de peus, que els Malbarates serem la família més envejada de tot Titània. Marta, canalla, voleu venir d'una vegada? Al final acabaré tornant a fer tard a la botiga. Cap problema, Manu? Bon dia, Joan.
espero que no t'ho prenguis malament, però no trobes que hauries d'aturar el motor fins que decideixis arrencar? I tu no creus que t'hauries d'ocupar de les teves coses i prou? Jo, d'això, Joan, no cal enfadar-se. Potser et va molestar una mica el que et vaig dir ahir, però no era la meva intenció. Ahà! Graveu, el motor del cotxe està engegat sense cap necessitat! Quin malbaratament! 3, 2, 1... Gravant! Habitualment, els manetes fem servir les nostres bicidits per desplaçar-nos per la ciutat. Això ajuda a reduir la despesa energètica i la contaminació atmosfèrica i, a més, així ens mantenim en forma. Ja ho has sentit. Així no guanyarem mai, Joan. Com? Això ja ho veurem. Manu, a partir d'avui ja no m'hauràs de donar més lliçons sobre com podem estalviar energia. Et demostraré que si ens ho proposem, els Malbarata podem ser més responsables i conscienciats que ningú. Això és una notícia excel·lent, Joan. Que ho tens? Gravat! I ara... De moment no es veu gaire conscienciat Ni responsable. Sobretot si tenim en compte que s'acaba de descuidar la seva família. Marta, canalla, pugeu! I ni una paraula més. Tres, dos, un... Acció! Els parla l'Anna, la filla gran de la família Manetes. 3, 2, 1, acció! Els parla l'Iu, el noi gran de la família Malbarata. Gran i un rave. Només ens portem 2 minuts. Això no et converteix en un noi més gran que jo. Ja pots començar a retirar això! Ai! Els manetes procurem reduir la despesa energètica evitant encendre llums durant el dia Per aprofitar al màxim la llum natural. Per això vam decidir pintar totes les parets de blanc, per aprofitar al màxim la llum reflectida que entra per les finestres. Quan els Malbarata van descobrir que el color blanc pot arribar a reflectir fins un 80% de la llum natural, no vam dubtar ni un moment que aquest seria el color fonamental a casa nostra. sempre fem servir bombetes de baix consum i això vol dir estalviar energia i també diners en la factura. A més, tenim molt clar que sempre hem d'apagar el llum quan ja no el fem servir. Pare, ara gravem. Em sembla que necessitem llum. Oh, perdó, no me n'havia donat. Els Malbarata creiem que cal fer un pas més. No n'hi ha prou d'apagar els llums que no pensem fer servir. El millor és no encendre'ls directament. Per això proposem fer servir l'energia comunitària per no malgastar ni una gota d'energia. Això és horrible! Reina, pensa en el que estalviarem en electricitat. També fem atenció especial a apagar la televisió quan no se la mira ningú. Oi que no te la miraves, pare? Jo? De cap manera. Estic concentrat llegint el diari. El nostre pare Joan Malbarata ha pres mesures dràstiques per estalviar energia. S'ha acabat la televisió. La veritat és que no hi estem gaire d'acord, però tot sigui per l'estalvi energètic. Hola, sóc la Pili Manetes i jo sóc en Màrius Paparra i aquest és l'informatiu de Titània. A l'hora de cuinar tenim especialment en compte unes quantes normes bàsiques per estalviar energia. Com ara fer servir, sempre que sigui possible, estris d'una mida semblant a la del fogó. Perquè si la superfície del recipient és més gran que la del fogó, el temps de cocció augmenta.
També és important descongelar els aliments a temperatura ambient abans de començar a cuinar. Hi ha peix avui, m'encanta. Para. De manera que aquest lluç s'haurà d'esperar fins al sopar. Sí, esclar. També fem servir sovint olles de pressió per reduir el temps de cocció. Ai! I no cal dir que no ens descuidem de fer també algun àpat fred a la setmana, sobretot amanides i fruita. Amb això no sols estalviem energia, sinó que també és una manera de fer salut. Un altre cop sopa freda. Oh, a taula ara mateix. No, gràcies, pare. M'estimo més quedar-me aquí filmant que tastar aquesta putinga congelada. Va, aquests nens estan massa malcriats. Els Malbarat estalviem tanta energia que no escalfem el menjar ni tan sols la sopa. Els manetes vam decidir instal·lar-nos panells solars a la teulada per poder tenir aigua calenta a la cuina i a la dutxa. Per tant, si m'ho permeten, em sembla que ara em dutxaré. Els Malbarat han pres una decisió valenta i compromesa amb l'estalvi energètic. Res d'aigua calenta a la dutxa! Ben freda i tant com el servei militar. Pare, diria que em tocava a mi. Pensant-hi bé, diria que no tinc tanta pressa. De fet, crec que a més d'energia als Malbarat estalviarem molta aigua a partir d'avui. Què et sembla? Jo crec que ja ho tenim tot. Nens, a sopar. Doncs em sembla que sí. Anem a sopar. Amanida! Aquest peix està boníssim. És exquisit. Qui pot ser a aquestes hores? Marta, que passa res? Que no esteu bé? Doncs jo, la veritat és que estic una mica preocupada per en Joan. Per en Joan, què li passa? Que es troba malament. Doncs fa dies que està obsessionat amb la idea d'estalviar energia i ara l'últim que se li ha acudit és que la millor manera d'estalviar energia és no fer absolutament res. S'ha passat tot el dia assegut en la foscor sense dir ni fer res i la veritat em té preocupadíssima. No m'ho puc creure. Dili, nois, continueu sopant. Ara mateix torno. Rei, tens una visita. Hola, Joan, com estàs? Manu, què hi fas aquí? Doncs m'agradaria parlar amb tu. Penso que potser fas un gra massa a l'hora d'estalviar energia. Vaja, el senyor Manetes opina que en faig un gra massa. El senyor Manetes sempre opina que el pobre Joan Malbarata no fa res bé. Vols dir que no tens por que els Malbarata puguem guanyar el premi a la família Mans Netes? El premi? De debò té tanta importància per tu guanyar-lo? Oh, i tant! M'agradaria ser millor que tu almenys una vegada. Aleshores, tot això d'estalviar energia ho fas només pel premi? Només per guanyar-me a mi? Jo, la veritat, no ho sé. Que em podries deixar sol, Manu? Em sembla que estic una mica cansat. Sí, oh i tant. I apaga el llum quan surtis. Alumnes, pares, professors. És un goig per mi, l'alcalde dit i fet, atorgar avui el Premi Família Mans Netes. Oh, quina casualitat, mans netes! Jo també les hi tinc, La família més responsable pel que fa a l'estalvi energètic. Com saben, des de l'alcaldia estem especialment sensibilitzats amb tot... Sense més dilació, donarem el premi. El premi
premi és per la família Malbarata, per l'esforç que han fet per canviar els hàbits familiars i per sensibilitzar-se en poc temps per aconseguir més estalvi energètic. Que he guanyat! Vull dir, hem guanyat, reina. Però com pot ser? Tu sabies que... Després t'ho explicaré, reina. Alumnes, d'això ben dit, a vostè li sembla que ho hem fet bé? No en tinc cap dubte, senyor alcalde. Si el senyor Benetes va insistir a renunciar al premi a favor del senyor Malbarata, segur que en deu tenir un bon motiu. Quina sort que ja som a casa. Trobo que has fet bé de deixar que donessin el premi a en Joan, encara que als nens no els hi ha fet gaire gràcia, si haig de dir la veritat. Tot sigui per estimular l'estalvi energètic entre la gent poc conscienciada. No és que el teu gest altruista hagi servit de gaire, que diguem. Marta! Canalla! Voleu venir d'una vegada? Hem d'anar a celebrar això del premi. Fa més de 10 minuts que ens esperen al restaurant. És injust que ells hagin guanyat aquest premi. No et preocupis, Manu. Ja veus que el nostre veí no té solució. Vinga, nens, que això del premi no té gens d'importància. Marta, què et sembla si anem al restaurant caminant? De fet, només és a 2 cantonades d'aquí. Ho veieu? Tothom es mereix una oportunitat. L'estalvi d'energia sabem que és necessari. Energètics, mirem d'esforçar-nos, que el nostre medi ambient no podem contaminar-lo.